sostenint totes les institucions aquí representades que un gran acord sobre la potenciació de la indústria basada en el màxim consens social és una via útil per afrontar la sortida de la crisi. Un acord sobre la indústria s'ha de basar en el reforçament de la competitivitat i en el document que hem presentat s'adopta una noció àmplia de competitivitat, no només la quota de comerç exterior, sinó també la millora permanent en el nivell de vida, l'increment en la capacitat de generar llocs de treball que té la indústria i objectius de cohesió social amb el màxim respecte de medi ambient i de millora en la qualitat de vida. Creiem que resulta evident que una estratègia industrial basada en un ampli consens és un bon camí sobre el qual restablir la confiança. I les institucions aquí presents fan una aposta precisament per generar en els propers 2 mesos aproximadament un document exhaustiu sobre política industrial que tindrà 8 àmbits, perímetre i definició de la indústria, perquè sostenim que la indústria va molt més enllà que la pura comptabilitat dels llocs de treball o l'activitat econòmica de la manufactura, finançament, cooperació, clústers i internacionalització, recerca, desenvolupament i innovació, formació, infraestructures per a la indústria, energia i horitzó Europa 2020. Tenim previst també presentar en el Parlament aquesta plataforma d'una manera concreta, específica, en la comissió d'empresa i en la visita que vam cursar als diferents grups parlamentaris. Per sortir de la crisi cal potenciar l'activitat industrial.